L'Ajuntament ha renunciat a fer el seu paper de ser qui programa la festa major, de ser qui té una política cultural festiva i patrimonial potent, acordada i planificada. Això ho ha renunciat i el que veiem és que l'Ajuntament trasllada a les entitats, de manera exclusiva pràcticament en molts actes, l'organització de la festa major. El que nosaltres demanem és que l'Ajuntament faci d'Ajuntament, en definitiva, i que a l'hora de planificar la festa major l'Ajuntament tingui una política i sapiguem quin és el model de festa major que l'Ajuntament té al cap per compartir-lo i complementar-lo amb les entitats de la ciutat. Quines són les conseqüències que hi ha? Doncs hi ha conseqüències com les que han passat en actes nocturns, algunes nits de la festa major, que s'ha deixat en mans de les entitats el control de seguretat, el control d'aforaments amb els problemes que hi va haver, per exemple, a la plaça de Pius XII. Com que no hi ha aquest lideratge, pares i mares ens fan arribar l'opinió que falten activitats infantils a la festa major. Hi ha d'haver també una programació dirigida als infants perquè són els ciutadans del demà i a través de les activitats que participin quan siguin petits acabaran estimant i sentint seva la festa, com passa també amb la gent jove que reclama més oci nocturn. Si no és un espai per anar-s'ho a passar bé, és impossible que la gent jove de la nostra ciutat s'estimi la festa si no la pot gaudir i hi troba mancances. També falten actes als barris. La ciutat és molt ampla i s'ha d'eixamplar també la festa major perquè tothom la visqui i perquè sobretot tota la ciutadania s'hi senti partícip i no passi com ara que hi ha ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat que se senten aliens a la festa major perquè moltes vegades els actes els acaben gaudint aquells mateixos que els organitzen i això no hauria de ser l'objectiu de la festa major. Solapament d'actes, entitats que se senten a la intempèrie i que se senten angoixades perquè hi dediquen moltes hores i no se senten escoltades per l'Ajuntament o tingudes en compte. O la rebella de les places, que és una rebella absolutament descafeinada quan era un acte central i molt genuí. Per nosaltres, què és el que cal fer? Doncs cal dotar-se d'una eina que l'Ajuntament havia tingut en el passat, com és la Comissió de Festes, per debatre de manera serena, de manera sincera, quines són les visions de la festa major entre els diferents actors implicats en ella, les entitats, però també amb la participació dels grups municipals i del Departament de Cultura.